Bé, bon vespre, benvinguts a aquesta nova sessió de la Cota Catalana per recuperar la llibertat de Catalunya i que estic organitzant un cicle que ja anem per l'activitat número 177 per recuperar l'autèntica història de Catalunya. Vull fer unes frases prèvies meves que no impliquen el conferenciant d'avui, que és que ara que hi ha tot aquest fum del 25% de castellà atacant la immersió lingüística, doncs una recomanació a la conselleria que envia un text, no sé exactament quina és la categoria, a tots els directors d'escola perquè es sentin protegits, doncs la recomanació seria que els doni instruccions de que expliquin bé als mestres i després als pares i finalment als alumnes doncs que el castellà ni el 25%, ni el 15%, ni el 5%, ni l'1%, ni a l'escola ni fora de l'escola, perquè és la llengua d'ocupant de Catalunya i els catalans volem que els ocupants fotin el camp. Bé, això són frases meves, el que sí que també seria important que els hi passessin aquesta conferència que ara hi haurà, perquè recuperin la dimensió potentíssima que va tenir el català i que no té res a veure amb tot això que ells mateixos estan presentant, enganyant el poble català, enganyant els alumnes de l'escola castellana en territori català. Bé, el Manel Capdevila ja ens ha fet diverses conferències i segur que en programarem més perquè té 14.000 articles en diferents llengües a Wikipedia, imagineu la quantitat de conferències que poden sortir d'aquí, i avui ens il·lustrarà sobre documentació que demostra que el català, el borgonyó, el gascó van ser la llengua universal a Europa segles XIII, XIV i XV. Que era la mateixa llengua, Vull dir, poso les tres paraules perquè convergessin en una. Doncs això és el que ara ens explicaràs. Molt bé, benvingut, gràcies. Gràcies, Lluís. Bueno, començo amb la fotografia, es veu aquest d'allò, perquè mireu que aquí posa Roi de Navarre. I mireu, jo haig de poder moure el... Ja està, que és que si la gent no veia, ja està. Mireu que posa Roi de Navarre, I mireu les 4 barres per tot arreu, quan Navarra es va assimilar a partir de Ferran el Catòlic a la corona de Castella. Però com pot ser que el rei de Navarra portés 4 barres per tot arreu, no? Això és un petit matís que l'he posat com a... Tot va venir, jo vaig estar 10 anys a Madrid, vaig estar com a client, tenia el Ministeri de l'Interior, Direcció de Seguretat de l'Estado i Guàrdia Civil. I tinc molts amics i tal, un coronel, un comissari de policia i tal. I mi amigo Manel, que és català però que és bona persona, no? Que és català però de los buenos, però anorreant el fet de Catalunya en la història d'Espanya. Ja sense posar la part independent, però que Catalunya havia significat alguna cosa. I ja a Madrid, l'any 83, vaig començar a estudiar coses. No sabia que en Colom era català, aquest coneixement em va venir l'any 91 precisament amb un amic d'en Bilbeny, que és el Verdaner, va presentar a La Vanguardia una col·lecció de 6 números especials del diumenge i vaig aprendre que en Colom era català. Em vaig creure encara que ell ja ha deixat aquest personatge i tal, però... I llavors, resulta que el meu nebot anava a classe amb en Pere Alsina, germà d'en Jordi Bilbeny. Diu, no, deixa tot això que estàs fent. Tot això jo ho escrivia a Madrid en castellà. Tinc tota una sèrie d'articles, tinc una vintena d'articles, tots escrits en castellà. I has de parlar amb el germà d'en Pere, que té la idea de que van sortir de pals, que no sé què, i vaig conèixer en Bilbeny l'any 92, i vaig ensenyar tot el que jo havia fet, i em diu, tot això en català. Dic, home, és que jo, en català, fotré unes faltes d'ortografia. Tant és, tu ho fes en català i ja ho corregirem, entens? Perquè realment, l'any 95 vaig començar a treballar a la Generalitat i ho vaig haver de fer tot en català. O sigui, jo el català l'he après del 95 al 2005 treballant de consultor a la Generalitat, perquè abans no havia estudiat mai català, parlo català de tota la vida, no em sentireu, però català una miqueta macarrònic, dic cacera, dic busson, dic aquestes coses que Lluís Maria encara m'assassinaria, no? Però, bueno, com que em dic Capdevila, em va fer molta gràcia trobar en Mandevila,
i vaig començar a estudiar en Mandevila. Ostres, un tio que es diu Mandevila i tal, bueno, vaig començar a fer tot un estudi que ha durat des d'aquella època, des dels anys 90, i el 2000, em sembla que seria sobre el 2010, es va complementar amb una troballa de Lluís, que li he fet venir avui perquè ell és l'origen de tot això, Lluís Maria Mandado, que ha viscut molt de temps a la Catalunya Nord, i em va venir en Bilbeny i diu, escolta, diu, no saps que en Mandado ha trobat que hi ha uns juraments d'Estrasburg al segle VIII, que els nets de Carla Magna han de jurar que no lluitaran l'un contra l'altre i fan uns juraments que els fan a Estrasburg. I mira'm què està escrit, tu. Miro la troballa de Lluís Maria Mandado, escolta, és que és acollonant. O sigui, esclar, hi ha dues faccions, de fet es divideix l'imperi de Carlemagno, la part germànica i la part que n'hi diuen francesa, amb uns nassos, perquè de francès no en té res, perquè els francesos tenen, ja us ho buscaré després, jo estic fent el pròleg, després anirem detall un per un i veureu els juraments d'Estrasburg en quina llengua està escrita. És una llengua, vamos, que és un occità català primitiu, però que de francès no en té res, o sigui, ja ho veureu que és més, ho entén més un català que no pas un francès. Un francès que estudi l'occità i que reconegui que l'occità és una llengua i que no el matxaqui, també ho entendrà, però ho entenem millor els catalans. Sense fer un estudi previ, s'entén millor en català que no pas en francès. I tenen els nassos de tot això, li diuen vieux français, saps? Però bueno, és que a partir d'això de Lluís Maria vaig trobar la cantinella de Santa Eulàlia. La cantinella de Santa Eulàlia resulta que l'any 800 i pico els carolingis ataquen des de la Catalunya, des de la marca hispànica, i conquereixen Barcelona. I els bisbes d'Estrasburg, de tota la colla d'allà dalt, comencen a dir, hem trobat a Santa Eulàlia, hem trobat el sepulcre de Santa Eulàlia. Santa Eulàlia se me'n fum si era de Barcelona o era de Mèrida, perquè 300 anys més tard els bellotos diuen que era de Mèrida, que en l'època romana, Emerita Augusta, això és el de menys. O sigui, normalment aquestes coses són fantasies, són tradicions que la realitat no saps on està al darrere. Jo aquí no soc massa, no tinc fe, jo vaig de cara a les coses. I el que és evident és que els bisbes d'Estrasburg a l'any 860 o 80, no sé, és el segle IX, fan una cantinella dedicada a Santa Eulàlia, i tu la mires i els francesos diuen ça c'est du vieux français, ja us ho ensenyaré, tu. És català pur, bueno, català primitiu, aquesta llengua que li podem dir romanys, aquí ens barallarem amb uns i amb els altres. De fet, ho vaig de barrejar amb un fet que jo sóc un adorador, encara que es va equivocar amb el com es diu, l'Ives Cortés, vaig comprar el llibre l'any 2007. L'Ives Cortés diu que les llengües romances no venen del llatí. Té tot un estudi, ara no tractaré d'això, només vull posar la imatge de l'Ives Cortés. No combrego amb ell perquè diu que totes aquestes llengües venen d'una llengua que era l'ancien italien qu'on parlait a la péninsule italique. Res de res, vamos, aviam. És una llengua, el que estic d'acord amb ell és que hi ha una llengua parlada en tot l'imperi, que és aquesta llengua nostra, aquesta llengua que està al segle VIII, en els juraments d'Estrasburg, en la cantinella de Santa Eulàlia, diem-li protoromans, diem-li com vulguis, però en les llengües que està més a prop és en l'occità i en el català. Però és que te'n vas al Vèneto i hi ha aquesta mateixa llengua, te'n vas a la Lombardia i hi ha aquesta mateixa llengua, te'n vas a Gascònia, a Aquitània, i és la mateixa llengua. O sigui, aquesta llengua és la que dic, bueno, i tota la Borgonya, us explicaré una anècdota, això. Dic, faig el pròleg sense fotos i després anirem passant les fotos d'una en una. Faig un viatge de Nova York, vaig estar en una multinacional 30 anys i vaig anar bastant als Estats Units, unes 12 vegades, i en un de viatge de tornada torno a París, una nena molt mona al costat, parlant i tal, bueno. Et maintenant, arribem a París, maintenant je m'en vais chez moi, j'habite à Villeneuve-d'Amont. I Villeneuve-d'Amont, dic, à côté de Villeneuve-d'Aval, n'est-ce pas? Com ho sabeu? Collons, perquè si hi ha Villeneuve-d'Amont hi ha d'haver Villeneuve-d'Aval. Però això és en el Franche-Comté. O sigui, en la Borgonya hi ha tota una sèrie de poblacions que hi ha la població d'Amont i la població d'Aval. Però en trobareu moltes, que és el nostre Lliçà d'Amunt, Lliçà d'Avall. Quants en trobareu a Catalunya que tinguin a l'Amunt i a l'Avall? Doncs
a tot el corredor que vaig... És una conferència meva que l'altre dia la vaig fer mitges, que és el camí català, que va des de Gènova fins a Gante. Tot això és l'antiga Borgonya, la part est de lo que era l'Île-de-France. La part oest, Aquitània. O sigui, Aquitània tenen una altra llengua que li ha anat... A veure, vaig fer a la Viquipèdia l'article, el llibre del Consolat de Mar. El Consolat de Mar es tradueix a 30 idiomes i veureu, en un d'allò que us presentaré, que els francesos citen el Consolat de Mar directament en català. I es diu que el Consolat de Mar es va basar en els Rols d'Oleron, perquè els Rols d'Oleron són una miqueta anteriors. El llibre més vell que tenim del Consolat de Mar és del segle XIV i els Rols d'Oleron són de l'època de Leonor d'Aquitània, que és la mare de Ricard Cor de Lleó. Dic, ostres, Ricard Cor de Lleó, Rols d'Oleron, estan escrits en francès, no trobareu una versió en occità, no trobareu una versió en gascó. I diuen, no, és que els francesos aquí dominàvem, que és aquest tio que ha fotut l'article de La Vanguardia dient que els bascos llegaron a las Bacalaos 100 años antes que Colón. Quins bascos? Aviam, llavors segueixo tota la meva informació que he recollit en aquests 14 o 15 anys i aquests bascos són els bascos de Baiona. Hi ha un nano, no sé qui va ser, si va ser tu, que va treure la llengua que parlen, que us el passaré si es pot, a veure si ens podem connectar a internet o puc fer-ho directe, però bueno, us ho dic, és un reportatge sobre els bascos que navegaven. Els bascos de Baiona no parlen euskera, parlen gascó. I aquest gascó s'ha parlat a tota la part oest de França i a la part est es parlava el borgonyó. I al mig, aquest occità provençal, que diferents literats al llarg de la història diuen, no, ja, a veure, això li vaig dir al Dani, vam mirar primer la gramàtica de l'Ovaina, explica, doncs, ara no em posaré perquè no diu exactament el que jo vull dir, però el que sí que ho diu, que ho va trobar-ho el Lluís Maria també, aquí cito la primera font, la Crusca Provenzale. La Crusca Provenzale és el Bastero, que és acaba sent canonge i se'n va a Itàlia, a Roma, i comença a parlar, un llibre que està fet en italià, però que diu que el català i el provençal són la mateixa llengua, i que és la mateixa llengua fins a Limoges, i que és la mateixa llengua fins a Poitiers. I quan arribem a Poitiers, quina és la capital? Poitiers és la capital del Poitou. Poitiers és on Charles Martel barra els moros. Hi ha tota una regió que avui dia l'han tret d'Occitània i diuen que allò és Languedoil. I bueno, aviam, busquem. I vaig a buscar el fill de Leonor d'Aquitània, que és Ricard Cor de Lleó, i ell trobava, eren trobadors, els reis trobaven, i en quina llengua trobaven? En castellà estava prohibit trobar. Alfonso X el Sabio, les trobes que té estan fetes en galaico-portuguès, que s'assembla bastant a l'occità i a la nostra llengua. Sí. No és que estigués prohibit fer versos en castellà, sinó que el castellà no servia per la literatura. Bueno, tant més. O sigui, la prova és que el gran Alfons X, el suavi, fa les trobes en galaico-portuguès. I Ricard Cor de Lleó, em miro les trobes, ja us les passaré després, ostres, és una llengua que sembla català. I diu, jo trobo en Paituví. Miro el Paituví, vaig a la Viquipèdia, i és la llengua del Poitou, la llengua de Poitiers. Aquesta llengua de Limoges, escolta, és del segle XII-XIII, i veureu que és català pur. Vull dir, ja, només us faig aquesta introducció perquè veieu per on aniran les coses que us m'hi ensenyen després, no? Però bueno, aquest Paituví és que és impressionant. Faig un article sobre els cavalls, no sé si ho sabreu, això és una cosa, us explico com hi vaig arribar. El cavall emblador. L'embladura resulta que els grans cavallers, quan anaven a la batalla, portaven un palafrener que portava un cavall que se li deia palafrer. El cavall palafrer el que té és que els cavalls normalment caminen així en diagonal i el palafrer tira endavant les dues potes d'un costat i les dues potes de l'altre. I què fan? Que la marxa és molt còmoda. Pots fer, no corre tant com l'altre, no és tan bèstia com el cavall de guerra, però per anar fins a la batalla, si la batalla estava a 100 quilòmetres, el senyor deixava en el palafrer que li portés el cavall robust i ell anava amb un palafrer, que és un cavall que es feia servir per les dones
perquè era molt còmode, perquè va completament pla, i això es diu embladura. Al fer l'article del Palafrè vaig buscar, diguem, paraules, frases, versos que parlessin del Palafrè. I trobo un tio de la Lombardia que té un nom raríssim i fa tot un d'allò elevant el seu Palafrè. Català pur. A Lombardia. Agafo l'Atles de Cresques. L'Atles de Cresques hi ha un moment que parla d'uns personatges mitològics, que el Magog i el no sé quantos, i explica que hi ha una poetessa veneciana que es diu Christine de Pisanne, que al final es casa amb un francès i acaba a França. Però sigui en pisà, en venecià o en francès, té un escrit. És català pur. És català pur, però allò, no encara el català modern, però aquest català occità. O sigui que a Venècia, a París, una persona el seu pare era astròleg de Carles VI, de quan ve la Guerra dels 100 anys. Tingueu present, la Guerra dels 100 anys és molt important en tot aquest tema, perquè comença el 1320. Com comença? Amb la crema dels templers a la catedral de Saint-Denis, cremen els 10 templers, i Philippe le Beau engega a fer punyetes tot el sistema dels templers, que després dura i s'allarga al llarg de la Guerra dels 100 anys, que dura fins 1450, que acaba Carles VI, ara hi ha un article que ha sortit a l'INH, que és sobre la Violant d'Aragó, que va promocionar la figura de Joana d'Arc, etc. Bueno, només us situo en el temps, no? I això li vaig explicar l'altre dia al Dani. Què penseu que és el cisma d'Occident, el cisma d'Avinyó? La gent es pensa que en un moment determinat hi havia uns papes a Avinyó i uns papes a Roma. No, senyor, no és això. Aviam, Philippe le Beau es creu tan potent que agafa el papa de Roma i li diu: te'n vas de Roma i vas a Avinyó i et faré un palau allà. El 1320. Fins 1370 a Roma no hi ha papa. Els papes de Roma estan a Avinyó. Sur le pont d'Avinyó, on hi dansa, doncs en aquest Avinyó. I el 1370 decideixen fer un conclave secreto i li deixen un nou papa. En aquell moment hi ha 2 papes. Però els antics eren vàlids. El fet que algú elegeixi un papa nou i llavors decideixen anar-se'n a Roma. Es separen de la tutela dels reis francesos, que ja no tenen tanta potència. El cisma comença el 1370, però han estat 50 anys els papes de Roma a Avinyó. Vull dir, això és una cosa que cal tenir en compte, perquè la gent es pensa que va estar separada d'Avinyó de Roma durant quasi tota la Guerra dels 100 anys. Aquesta Guerra dels 100 anys, Joana d'Arc, el 1420, 1430, la cremen, etc. I diu: il faut jeter les Anglais de la France, parce que nous en... I què collons? Els anglesos estaven a casa seva. Entens? O sigui, no és que els anglesos haguessin envaït França, sinó que els anglesos tenien Aquitània, que era seva, perquè el rei d'Aquitània i Ricard Cor de Lleó doncs són descendents dels normands, que es casen amb els aquitans, i llavors el rei de Borgonya, que tenia aquesta llengua que jo he identificat amb el català en un moment donat, però que veurem en diferents punts. De fet, vaig fer aquesta conferència, que és el camí català que va des de Gènova fins a Gante, i en tota aquesta franja hi ha el Franche-Comté, que se'l va quedar a l'emperador, en la guerra. Esclar, els que guanyen la guerra són els francesos i es queden amb 2/3 de França, però si queda Savoia, Savoia no l'agafaran els francesos fins 1861, amb Cavour, quan ajuden els italians a fer la Unió d'Itàlia. Els hi foten el d'allò, ens doneu l'Alta Savoia i la Baixa Savoia, perquè Savoia sempre havia estat amb els emperadors d'Àustria i en Carles V quan estava aquí. El que guanya la batalla de Pavia en els francesos és Filiberto de Savoia, en nom de Carles V. Francesc I és fet presoner per un català de Tortosa, com es diu? Per l'Aldana, que després ens el roben. Hi ha un poeta Aldana que diuen que és de... Tots són... Aquí els agafen tots i els foten cap a Extremadura. Tot va passant cap a Extremadura. Vull dir que és molt sospitós. Però bueno, anem a la part nord, en aquesta llengua que tenim en comú, no? Què més vaig trobar? El paituví de Ricard Cor de Lleó, el lombardès o milanese, que és català pur, el vèneto o el furlà o friulà,
que és català pur, si puc passar una gravació, les tinc aquí, veureu que s'entén com a català, no? I ja et dic, i arribar un moment que ja és el 1300 escaig, 1320, 1340, el llibre del Mandevila, que han quedat 13 pàgines, em sembla. És d'aquests llibres que es cremen, però han quedat 13 pàgines, i les tinc, us les passaré, i això ja és, no és que sigui occità, és que és català pur. O sigui, un senyor que és d'origen anglès, diu ell en el llibre, en Mandevila, però que l'escriu en els països, l'escriu a Gante, l'escriu en els territoris de Carles V, escriu en català. Per què dic que escriu en català? Doncs perquè hi ha aquesta filla de Joan el Caçador, que és Violant d'Aragó, hi ha moltes Violants, però les heu de situar. Comença la Violant d'Hongria, que es casa amb Jaume I, tenen una filla que també es diu Violant, que es casa amb Alfons de Gel Savi, hi ha una altra Violant al segle XIV, i al final hi ha una Violant que és la que posa a Carles VI de França en contacte amb Joana d'Arc. O sigui, no sé quina d'aquestes Violants és, jo crec que és una Violant que està abans d'acabar, que és la que jo penso que és, hi ha un llibre que us recomano que es diu Joan I, el Caçador. El Caçador no hi és, però hi ha un historiador dels anys 20-30 que fa un totxo sis en tota la vida de Joan I, i suposo que aquesta seria filla seva. A veure, aquesta es casa amb el duque de Bar, i comença una generació que tu has seguit, te'n recordes? La família de Bar, que els de Bar acaben a Escòcia, amb els Stuart. Això és una cosa que va seguir en Daniel, però no ve el cas, però vull dir que sapigueu que aquesta, en el fons, és duquessa de Lorena, està casada amb l'antecessor del bon rei René, que el bon rei René és duc de Lorena, duc d'Ibar, en un moment en què Don Remy, que és on teneix la Pucelle d'Orleans, li diuen Pucelle d'Orleans perquè va guanyar la batalla d'Orleans, però ella és de Don Remy. I Don Remy està a la frontera que passa per la casa on va néixer la Pucelle. Esclar, si va néixer a la dreta, és súbdita del futur rei de Catalunya. Això no us hauríeu pensat mai, que la Pucelle d'Orleans pogués ser súbdita del bon rei René, que en la Guerra Civil Catalana el triem com a rei de Catalunya. Durant un mes, després hi ha tota una història que no ve al cas, però que no la van cremar, que hi ha una altra donzella que es presenta al rei, que li diu que van cremar amb una altra persona. Això és una història a part, però només que sapigueu que hi ha... Però aquest Don Remy, ja et dic, que han posat la frontera al mig de la casa on va néixer... És que això ja és la... Sabeu aquell que... És un acudit, Però diu que se quede paralizado a la mitad derecha. Dice, a ver un momento, que la derecha o la izquierda? I aparta cap a un costat. És un acudit tonto, però vull dir que és pràcticament el mateix que han fet amb la casa aquesta. La línia divisòria perquè sigui francesa o sigui de la Lorena i del ducat de Bar, és que és demencial. Aquí hi ha una manipulació. Però bé, la llengua que parlava aquesta gent és la nostra llengua. És que aquesta llengua es parla al llarg de tot el corredor aquest, que jo li dic el camí català, però que podria ser el camí, li diuen el corredor sardo, és l'Eixamendes d'espanyol, però si el feien servir abans de que existís Espanya, doncs serà el camí català. Això va ser una altra conferència. Però al llarg de tot aquest d'allò, a la dreta es parlava aquesta llengua, a l'esquerra es parlava aquesta llengua, a sota, tot el que és Occitània, es parlava aquesta llengua. I la que vam parlar amb nosaltres, esclar, en Dani diu que ja hi era. O sigui, el que és evident, i a més en Lluís Maria m'ha fet un comentari que va a missa, no? Aviam, aquesta llengua, segons l'Ibes Cortez, que hi ha la Carme Jiménez Huertas, que diu el mateix, però que diu que ve de l'Iber. Ara ha canviat i diu que ve de moltes llengües, però el que és evident és que es parlava una llengua a l'Imperi Romà i se n'escrivia una altra, com passa a Xina, com passa Jesucrist no parlava hebreu, parlava arameu. Hi havia la llengua dels documents i la llengua del poble. I la llengua del poble de tot l'Imperi Romà era aquesta llengua romans. L'Ibes Cortez això ho explica bastant bé, només que el seu origen diu que
rau en la península itàlica, i aquí no hi estic d'acord. Jo crec que rau on sigui, que ja ho trobarem algun dia, però és una llengua que es parlava a tot l'imperi romà i que no ve del llatí. Això és evident, ara no em posaré, això és una altra conferència, però segur que no ve del llatí, hi ha proves sintàctiques, el llatí és una llengua que és, a veure com es diu, les llengües romances són preposicionals i el llatí és una llengua desinencial. Els temps varien canviant, o sigui, s'assembla més al llatí en l'alemany que no pas en les llengües romans. I la sintaxis va tot al revés, el verb l'has de posar al final. Jo sempre poso aquell mater mea mala puta est. Això ho tradueixes directament a qualsevol llengua romança i sembla que mi madre era una mala puta. No? De fet, d'allò era mater tua, no? Jo ho he canviat en mea per no insultar ningú. Però aquest mater mea mala puta est vol dir la meva mare menja pomes podrides. Com això es pot... que és així, vull dir, en llatí vol dir això. No rigueu que... En sèrio, que és així. Però com pot una llengua llatina generar unes llengües filles que van completament al revés? Ma mère mange de pommes pourries, la meva mare menja pomes podrides, la mia mamma menja male putte, perquè podrides putte en italià, un mamma menja pomes podrides, que en portuguès com sigui, però tots tenen la mateixa estructura, però en llatí no. Per tant, és impossible que el llatí hagi generat unes llengües que tenen una sintaxis diferent, que es declinen, que no es declinen, que no tenen gènere neutre, perquè en llatí es separa el masculí i femení neutre. Les llengües romàniques li poses un lo delante, però no existeix una desinència especial per al neutre. Tot això ho explica el Vives Cortés, jo comprego un vell menys amb el de l'italià. I la Carme Giménez Huertas, doncs, com diu el Daniel, ha pres el relleu de... El Vives Cortés va començar el 2007. Jo a la Carme Giménez Huertas li he sentit parlar d'això a partir del 2009-2010. I té molt de mèrit i que segueixi així, però quan va parlar a la Universitat Nova Història dient que venia de l'hivern, es van aixecar. Com es diu la nana aquella, la de la cueta? La Grau, que jo vaig plorar quan em va dir qui era, perquè resulta que havia vist unes pel·lícules del d'aquestes, de com es portava la flama del Canigú, dic Canigú perquè diuen així, de contrabando amb la Guàrdia Civil perseguint-los, i era el pare d'aquesta nana. En Grau portava la flama del Canigú de contrabando en els anys 50 i 60 i tal. I quan la vaig conèixer amb ella, és una noia, o sigui, té una certa edat i va amb una cua, amb una trena, i té un marit que és hongarès, i quan acaba la conferència de la Carme Giménez Huertas es foten un fart de riure i diu, escolta, diu, com... És el que van dir ells i jo hi estic bastant d'acord. Diu, com vols que aquesta llengua romans vingui de l'hivern si els hiverns no van arribar fins a Poitiers? I ara diu que sí, que hi van arribar, però el que coneixem és una llengua que ha vingut de dalt cap a baix en un moment determinat. A partir dels catalaunis, aquí defensem que siguin els catalaunis, que seran la Gàlia belga, amb els camps catalàunics, amb tot aquest d'allò, és més lògic que vingui de dalt cap a baix que no pas de baix cap a dalt. Entens? O sigui, aquí és on te discrepo de la Carme, perdona, en Carme, ho fas molt bé, però no penso així. A veure, que cadascú fa molt bona feina i ha de seguir en aquest camí, no? Aquesta llengua, hi ha lingüistes castellans que s'han posat amb l'Ives Cortés, em vaig posar la seva... És mort l'Ives Cortés, jo vaig comprar el llibre el 2007, es van posar a la seva pàgina y van a comenzar. Mire, aquí le hemos puesto todo un parrafazo de 900 palabras en castellano, en que 800 son iguales que en latín. Por lo tanto, el castellano viene del latín. I el tio va dir res. Agafa un d'allò i fot un altre parrafazo de 900 paraules en anglès, de les quals 800 eren paraules llatines. Diu, amb el seu sil·logisme, si vostès demostren amb això que m'han fet que el castellà ve del llatí, segons vostès, l'anglès també ve del llatí. Toma! No té lògica que hi ha connexions, hi ha mimetisme entre les llengües, Vull dir, això existeix, segur. Però el fet que hi hagi aquestes paraules comuns, una ha de venir a l'altra, això no és demostrable, això no demostra res. A més, jo tinc el meu article, si aneu a la meva pàgina web, és isto.cat,
veureu, en el tema romanç tinc dues categories, el tema romanç i el tema Cortés. Veureu 40 o 50 articles que parlo d'aquest tema, no? I n'hi ha un que he fet una inflexió jo sobre la Carme i sobre el Cortés, que és els acabats amb atio. Els acabats amb atio, quan estudieu idiomes, veureu que el dia que coneixeu que illumination, en català és il·luminació, en castellà és il·luminació, en francès és il·luminació, en portuguès és il·luminació, en italià és illuminazione, apreneu 1.900 paraules de cop. O sigui, són totes les acabades amb ation, tenen el seu acabament en cada una d'aquestes lletres. Què vol dir? Que totes aquestes venen del llatí? Potser sí, potser no. Hi ha hagut un mimetisme que pot haver influït. Però és que ja vaig trobar en moltes llengües que no són romàniques, que són eslaves, en maltès, que és una llengua púnica, hi ha les mateixes 1.900 paraules. Però no acaben ni amb accione, ni amb atzao, acaben amb drac. No sé, una cosa rara àrab, perquè la llengua púnica és la llengua dels cartaginesos, la llengua de Cartago, la llengua del nord d'Àfrica, i té aquestes mateixes, no hi són totes, i a més hi ha falsos amics, que hi ha dues paraules que són iguals i resulta que en cada llengua vol dir una cosa diferent. Això us hi trobareu, però de 1.900 trobar unes quantes excepcions ja va bé. Són menys de les que hi ha amb les normes en català, que això m'he queixat venint l'altre dia, quan veníem cap a Barcelona. El meu nano és xinès, va venir amb 7 anys i va aprendre català i castellà. Al cap de 3 anys treia notables en castellà i suspensos en català, perquè el català té una regla i 300 excepcions. I això ho hem fet malament. O sigui, perquè els d'aquí al final ho aprenem, però que vingui un nano xinès i se li creuen els cables al pobre nano. I en canvi en castellà tenen menys regles i sobretot tenen menys excepcions. O sigui, hi ha aquella fal·làcia que diuen és que el castellano és la única lengua que s'escribe com se pronuncia, que se pronuncia com se escribe. Una fal·làcia. Ja, esclar, si diuen que Q amb B és què, però vindrà una que es dirà que és que. Llavors hi ha unes normes i aquesta fal·làcia me l'han dit sempre des de petit. El castellano és l'única llengua que se pronuncia tal com se escribe. Sense Joan, el so Joan, sense el so Shakespeare, tots aquests sons que són internacionals i que resulta que en català els tenim perquè són més europeus i en castellà no els tenen perquè són jamalají, jamalajá, estan arabitzats. El castellà té una influència de l'àrab important. Quan dic això, algú em matarà, però aquí jo ho veig així. No, són coses. Hi ha uns sons que en castellà no existeixen i la riquesa de vocals que tenim en català, en tenim 6 o 7, ells tenen A, E, I, O, U. You know, Arabian people, when they speak English, they have the very same accent they have the Spaniards because they have only A, E, I, O, U. Entens? Notes un accent, una cosa rara, no saben dir smell, small, totes aquestes vocals que tenen aquesta riquesa que té el català que no té el castellà. O sigui, són més europeus. Anem en aquest català que es parlava als segles XIII, XIV i XV. I, a veure, acabo amb l'última cosa, vaig trobar com es comunicaven aquests mariners del Cantàbric, aquests que van arribar a les illes, a Labrador i tot aquest d'allò, que hi arriba en Cabot, de fet, que en Cabot era català segur, però no anem per aquí, però arriben a la ruta que feien els de les bacalaos, arriba a Labrador i a la Nova Anglaterra i tot aquest show, entens? Vull dir, és un fet. Quina llengua parlaven? Doncs he trobat documents del segle XVII, de Santander, els càntabros de Santander, de San Vicente de la Barquera, aquell cantant que va guanyar el concurs de Todos Somos Buenos, de San Vicente de la Barquera, escriuen en els de Vizcaya, en els de Sant Sebastián, i escriuen documents dient, escolta, heu de fer això, heu de fer l'altre. Estan escrits en gascó. La llengua en què es comunicaven els mariners del Cantàbric, els que anaven a les Bacalao, tinc la tira de documents, us els passaré, estan escrits en gascó. Em ve un amic, el Miquel Llaurador, que també ha col·laborat amb aquestes coses, i em diu, no saps que he trobat el document, ja no els d'Estrasburg, que són del segle IX, sinó el document de creació de Pamplona, aquest que heu vist aquí del rei de Navarra, que va amb les 4 barres.
es crea Pamplona amb 3 borgs, que són el borg de Sant Fernín, amb C de Càceres, de Sant Miquel, amb Q de quaternària, i Sant Nicolau, amb U d'uniforme. O sigui, aquests 3 borgs, amb aquest nom, en els documents navarros, i està escrit en gascó català. Ho llegireu, ja us el passaré. El document de creació de Pamplona, de l'any 1400. Aquesta Pamplona, que tenim la reina de Navarra, tenim aquest rei de Navarra que va amb les 4 Navarres aquí per tot arreu, i que la Generalitat, junt amb Navarra, volen posar com a hereu de la corona el príncep de Viana, que és el fill del primer matrimoni en Blanca de Navarra, de Joan II. Joan II es casa en segones núpcies, en segones noces, amb Juan Enríquez, és castellana, i vol posar el seu fill, que és Ferran el Catòlic. Hi ha una guerra civil que dura 10 anys, no us explicaré la guerra, però que al final la guanya Joan II. I va a lluitar contra Navarra i ha de conquerir Pamplona, perquè Pamplona s'ha quedat en contra de Ferran el Catòlic. Ferran el Catòlic, sabeu qui mor en aquest setge, en el setge de Pamplona? César Borja. César Borja, el seu pare, l'ha casat amb un albret, que són els Albret que seran els Borbón, una avantpassada per línia directa del seu germà. Els Albret són els reis de Navarra que, a partir d'Enric IV, París bien vale una missa, mor Enric III sense descendència, i Enric IV passa a ser un huguenot, un que defensava, que anava en contra dels catòlics, va dir aquella frase de París bien vale una missa i se'n va anar a ser rei de França. Però és d'aquesta família Albret que César Borja hauria pogut ser rei de Navarra i rei de França, però mor en el setge, el pela Ferran el Catòlic, les tropes de Ferran el Catòlic. Llavors, Ferran el Catòlic es dedica a conquerir la part del sud dels Pirineus. La part del nord dels Pirineus es queden els Albrets com a reis de Navarra fins al Enric IV, i aquesta part, però teniu en compte que a Pamplona, aquesta Pamplona que es crea amb un document en català, us el passaré, és català pur, bueno, ja té aquests acabaments amb TZ, que és típic de l'occità, però que el trobador i la trobadoritz, aquest acabament TZ, que és molt típic de l'occità, però que, bueno, que és molt fàcil d'entendre, agafes 4 regles. La més complicada és una que em va explicar en Lluís Maria, que és els Alps, en occità no es diu ALP, es diu AUPS, la L es converteix en U. I d'aquí vaig treure un article sobre el Cervantes que diu hay que buscar 3 pies al gato. I és que ve del català, la frase original en català és 3 peus al gat. 3 peus en occità són 3 pèls. I resulta que per una qüestió dels cromosomes X i Y, una animal femella no té suficients cromosomes per tenir una riquesa de 3 colors, només pot tenir 2 colors. I jo vaig aprendre amb una francesa de Perpinyà, que era d'Alger i tot això, em va dir cette chatte-là, qu'est-ce que vous avez? Et comment vous savez que c'est une chatte? Parce qu'elle a 3 couleurs, si elle a 3 couleurs, c'est une chatte. C'est impossible qu'un chat a les 3 couleurs. I això és una cosa demostrada. I aquesta dita del Quixot, que té sentit en català, occità, no té sentit en castellà. I se n'ha estat barallant tot Déu, des del Nebrija, tot allò. No, hombre, que no son 3 pies al gato, que son 5 pies al gato porque tiene 4... Bueno, han fotut unes animalades quan, explicant-ho en català, és el més senzill del món. Tu mira a veure si en anglès, la versió del Quixot en anglès, parla dels 3 colors of 3 feet o 3 peus. Aquesta i una altra que era més tècnica. Sí, n'hi ha dues molt... L'altre és el del... Ens estem parlant del Quixot, però que tinguin aquí el... El sentit real d'aquesta això és dir, concreten, és mascle o és femella? Està embarassada o no està embarassada? Està pagat o no està pagat? Vol dir això, aquesta expressió? Ja, sí, però l'altre és el... De quién es este tonel? El tonel, en la versió anglesa, posa what is this bunch of sheets? I bunch of sheets és un tomell. O sigui que això en castellà han confós el tomell amb tonel. Bueno, estem parlant d'idiomes i
Jo el català sóc un boig del català, com podeu comprendre. N'hi ha una que és més clara. Sí, sí. Bueno, aviam. Que és quan Sancho perd l'asa, de la versió castellana, la prínceps no surt, i en canvi la de Tomàs Triltos sí. Sí, sí, bueno, no. Això és una altra conferència sobre les catalanades del Quixot. Mireu aquest d'allò. Us llegeixo el del Paituví de Ricard Cordellaó. Orsapxon ben miei om en miei baron, anglès normand peitavin e gascon, que un non ai si paura compagnon, que il la sansa per haver en preison, non ho dic mia per nulla retraison, mes encar soi heu pres, car sai heu ben ver certament. Si llegeu tot el poema d'aquest d'allò, sí que té coses una miqueta franceses, però el Paituví l'han agafat i l'han matxacat i l'han tret del mapa i diuen que és llengua d'oi i han suprimit tot això. Heu de tenir en compte que aquests que han rebut una persecució, que els han tret del mapa, han anat a per Amèrica. I es parla el Paituví, es parla a Califòrnia, en una sèrie de llocs, parlen encara el Paituví, que és el Paituví que parlava Ricard Cordellaó. Una miqueta més modern, perquè Cordellaó és del 1200 i pico, no? Però vull dir, és que és curiós. Aviam, aquí us explicava el bacalao, aquí hi ha aquest, no sé si s'obrirà, sí. Aquí és aquest famós llibre que La Vanguardia diu que van arribar 100 anys abans a les bacalao. I m'he mirat el llibre i el tio va parlant de les Legge Ròdia, dels Rolls d'Oleron, i llavors diu, bueno, esclar, tot això hem d'anar de l'exposició del Consolat del Mar i ens posa tot el d'allò, la cita d'aquests Rolls d'Oleron basant-se en el Còdic del Mar de Catalunya, el llibre del Consolat del Mar. Això apareix en els Rolls d'Oleron. Dels Rolls d'Oleron, Eleanor d'Aquitània se'n va a Anglaterra, es casa amb Enric I, Enric I aquell famós de l'Orden de la Jarretera, ho sabeu, l'Orden de la Jarretera d'on ve? Enric I té una querida i al moment que estan ballant a Palau i se li en va una lligacama, li cau allà al mig de la pista de ball. I tothom es fot a riure. Llavors ell, com que s'estimava molt a la seva querida, l'agafa, se'l posa sobre la cama i diu, on hi soa qui mal hi pans, maleït sia qui pensi malament. I crea, a partir d'aquell moment, tots els amics del rei es posaven una lligacama de dona i passa a ser la carta d'ordre que van fer en Juan Carlos I, miembro de la Orden de la Jarretera. Doncs això ve d'aquesta època d'Enric I. És una... Aviam, que la llengua d'Anglaterra sigui l'anglès, una llengua germànica, i que, sabeu quin és el que hi ha a dalt de l'escut d'Anglaterra? Hi ha un escut que posa Mon Dieu et mon droit. Si imagineu, si poden haver-hi paraules franceses en la llengua anglesa. Madame és francès. My sir, el sire, és monsieur, és normand. O sigui, tot això ha anat de la part francesa, ja hi va anar amb els romans que van ocupar fins al mur d'Adrià a Edimborà. Tot allò va ser romà, va ser la Britània, si tenen més coses romanes, més monuments romans als anglesos que nosaltres. Vull dir que, i a sobre els francesos conquereixen els normands a partir de la batalla de Hastings i Guillem el Conqueridor, i són aquells que apareixen com es diu, a Robin Hood, que són els dolents. Els bons són els anglos, Robin Hood és anglo, i lluita contra els normands, que són els opressors, però que al final la família reial anglesa és normanda durant molt de temps, fins que passa a ser francesa amb Jacobo I d'Anglaterra. O sigui, la reina virgen, Isabel I d'Anglaterra, mor sense descendència. Diu, bueno, agafaré la meva cosineta, que és francesa, que és l'Estuardo, la Maria Estuardo, li tallaré el cap a tots els catòlics, però deixaré el seu fill, que sigui el meu successor, que serà rei d'Escòcia, d'Irlanda, de Gales i d'Anglaterra. I d'aquí ve la Union Jack, i la Unió la fa. Elisabet? Isabel I d'Anglaterra. Isabel I d'Anglaterra, la que tenien en Shakespeare merodeando por ahí, que crea la casa d'Estuardo. Crea la casa d'Estuardo, la crea ella. Ella és una Tudor.
i no té descendència, i agafa el fill de Maria Estuardi i el fa rei dels 4 estats, que és Jaume I d'Escòcia. Ho dic perquè ho sapigueu, perquè la reina actual, amb la faldilla i els prínceps porten d'allò dels escocesos, perquè els escocesos mai es separaran totalment d'Anglaterra, perquè el seu rei és el rei d'Anglaterra. És el rei d'Anglaterra que és un rei escocès, Cuidado, que aquí és al revés nostre, que és un rei de Castella que és el rei de Catalunya. Però, escolta, els escocesos volen separar-se d'Anglaterra, però no del rei. El rei, la reina és descendent de Jacobo I, vull dir, les coses com siguin, posem els punts sobre les is perquè les coses són així. El Joan Canadell a la seva conferència va dir que... El què? El Joan Canadell a la seva conferència que Ja, bueno, total, que... Va dir que l'Elisabet aquesta se l'havia passat fins i tot al Drake, que era un drac. El Drake, sí, tot Déu. O sigui, hi ha una pel·lícula sobre això, El amante de la reina de Jordi quan tenia 15 anys. Hi ha en Drake tirant-se a l'Isabel I d'Anglaterra, o sigui, la tia era més... Era un bodrio, vull dir, havies d'apretar a córrer, però clar, era la reina. Bé, que sapigueu que aquí hi ha un tema. He trobat l'origen de les 8 barres vermelles sobre fons blanc, que és l'escut dels Stuart. Això és una cosa, és una altra conferència, no ve dels colors catalans, directament, sí, indirectament, perquè els Stuart ve a través d'aquells personatges que va trobar el Dani i vindrien aquests colors a través de França, Països Baixos, i arriben als Stuart. Però això és un altre. D'aquí vindria la companyia anglesa d'Índies, que la companyia holandesa també té barres vermelles i blanques. Això és tot allò, però he volgut fer la inflexió amb el tema Anglaterra perquè té molt de francès i pots fer, com va fer l'Ives Cortez, un parrafasso de 900 paraules i 800 poden ser llatines. Però això no vol dir que l'anglès vingui de llatí. Que era l'idioma d'acord. A finals del segle XVI, començament de XVII. Sí, bueno, però aviam, jo vaig sortir amb una noble sueca i me la vaig lligar perquè parlava francès, perquè la llengua de la cort des de Napoleó a Suècia és el francès. A veure, Napoleó posa amb un mariscal seu, el mariscal Bernadotte, el fort rei de França. Mentrestant havia mort el rei de França, el rei de Suècia. Mentrestant havia mort sense descendència el rei de Suècia. Ve Waterloo i en Bernadotte diu, bueno, me'n vaig a Pau, que era de Pau, i he conegut gent de Pau que són parents seus i tal. Me'n vaig a Pau perquè jo tinc la meva casa pairada a Pau. I els suecs, no te'n vagis, que ho has fet molt bé. I el van elegir com a rei de Suècia. Llavors, jo els hi fotia conya, dic, sí, el suec és un derivat del francès. Perquè, a veure com es diu, en francès promener, en suec promenera, en francès étudier, en suec estudiera, i li foten el era darrere i tens un centenar de paraules que són d'origen francès. I la llengua de la cort, o sigui, jo he estat sopant en l'Alexandres d'Estocolm amb aquesta nana. L'Alexandres era on anava el Carl Gustaf quan era gran príncep, i hem estat parlant en francès, perquè era la llengua noble de Suècia. Jo que em porto dit després que i tal, sé 4 paraules en suec, però si parlaves en francès tenies una certa entrada. Això que dius que es parla francès en un lloc, el francès fins Napoleó era la llengua del comerç, van arribar en un moment que van lograr imposar-la. Entren els alemans i imposen la seva llengua en els mars. Hi ha un moment que fins a la Primera Guerra Mundial els alemans tenien la tira de colònies al Lejano Oriente, tenien el poble de la meva dona, Qingdao, no ho sabeu, però la cervesa més important del món és la cervesa Qingdao, creada el 90 dies en Pequín. Es creen 3 colònies, que és Macao, Hong Kong i Qingdao. I Qingdao era dels alemans. I els hi foten, a la Primera Guerra Mundial, els hi treuen totes les colònies que tenien a Àsia, tenien colònies a Indonèsia, a tot arreu, i els hi treuen totes, però dius que aquesta expansió, aquí aniríem, aquí el primer mapa d'Austràlia, que és el que volia fer la conferència, està escrit en català. És de 1540 i el 90% de les paraules que hi ha en el mapa d'Austràlia estan escrites en català. En català, hi ha la paraula illa 15 vegades amb 2 L's, i de totes les llengües romances, l'única que illa s'escriu amb 2 L's és en català.
perquè sona igual, però en occità és amb LH, en portuguès és amb LH, en francès és I, amb circunflex, que ve de la il, però no hi ha una doble L. En italià és insola, en llatí és insulam. Que es digui illa, a tots els mapes d'Austràlia del 1540, és illa i aquesta paraula és catalana. Però bueno, això és una altra conferència. Les Antilles. No, perdona, les Antilles. Bueno, sí. Bueno, però diuen Antilla. Ah, vale? Sí, també seria el mateix. És el mateix concepte. Això és això que us he dit. Aquí teniu el document. Dels sobredits consells firem altres sí en avinents en tal manera que si per ventura lo senyor don Tibal rei de Navarra en ningún altre que ja más ningún temps sia rei de Navarra donava ningú judici ni mandava que complissin ni fessin ninguna enmenda ni ninguna res de los altres per razón, aquest razón és castellà, o sigui, surt una lletra de tant en tant, no? També català, de les demandes que furen feites, això sembla francès, és aquesta part del gascó, que si logro posar la gravació, aneu a internet, busqueu el gascó a Baiona i us cauran els collons a terra. Bueno. Sobredits, aquí, els sobredits jurats, consells, aquest és acabament occità, però bueno, són paraules que s'entenen. I tot això ha sortit de l'arxiu de la Corona de Navarra, que sabeu com es diu? L'arxivo de cuentas, com que és castellano, no, es diu arxiu de comptos, en bo, perquè és les comptes, les cuentes en castellà són els comptes en català o en gascó. Bueno, escolta, tot el jurament de creació de Pamplona li fot amb una navarresa que és fatxa d'aquells de la... com és? Carlista, dice Aneval, bípedo de cresta roja, que és peligroso, puede atacar al hombre. Això són els carlistes que van guanyar la guerra i que governen a Navarra i que dicen que ells són espanyoles. Mira Don Tero, fill de puta, el 1400, que no té res d'espanyol això, ha sigut després de la conquesta de Ferran el Catòlic, això que us dic que en tota aquesta època la llengua oficial era el català. Aquí valgui això de prova, jo en tinc d'altres, en tinc moltes altres, però aquí... Bueno, jo vaig estudiar tot el tema de la pólvora. El tema de la pólvora està molt lligat amb Cahors, és on hi ha els primers canons. I ja vaig trobar fa 30 anys que tots els documents sobre la pólvora estaven fets a Occitània i en gascó. I això és... L'Anna Anteguissant ho va trobar... Tenim el compromís de Casp. I aquí és una teoria que us explicaré, ningú hi està d'acord amb mi, però tothom, és que van perdre el compromís de Casp perquè Sant Vicenç Ferrer va votar en contra del d'Urgell i tot això i tal qual, i aquí es va acabar la història de Catalunya, no? No. Aviam, això li va donar la legalitat a Ferran d'Antequera, però el d'Urgell no s'hi va conformar i va haver-hi una guerra durant 6 mesos que van lluitar els d'Urgell contra el d'Antequera. I el d'Antequera tenia la pólvora i el d'Urgell no. Entens? Aquí ja estudiarem el per què la pólvora i tot ve de documents que estan en l'arxiu de comptes de Navarra. Hi ha els documents escrits en català i en gascó de la pólvora que tenia Ferran d'Antequera amb la qual va vèncer el d'Urgell. Jo sempre... Com se no tenia l'Urgell? Perquè hi ha totes unes famílies que tenen la pólvora a Catalunya que es van posar del costat i van haver-hi botiflers abans de la... Cony, que t'ho dic, que hi ha els documents. Hi ha documents, punt. L'Urgell no tenia... El d'Antequera es va carregar el setge de Balaguer amb bombardes amb pólvora catalana que li van donar els seus aliats catalans que estaven a favor seu. Punt. Si no hagués guanyat el setge de Balaguer... No, cony, és que em discuteixo amb la gent. Si no arriba a guanyar el setge de Balaguer, Ferran d'Antequera no s'hauria fotut un rosco. Tenia la legalitat, vale, però és que la legalitat sense vèncer no serveix de res. Poso d'exemple en Franco. Qui tenia la legalitat el 1939? La República. Qui tenia els canons? En Franco, en Hitler i en Mussolini va massacrar el govern legal que era la República. Perquè tenia la legalitat, la República va continuar manant. No! Va manar el que va guanyar la guerra. Això és el cas que Ferran d'Antequera
té la legalitat, vale? Amb els votants, Sant Vicenç Ferrer, ens traeix, tot el d'allò. Però si no arriba a guanyar el setge de Balaguer, no hauria governat el d'Urgell. Sisplau, per favor, és que això li vaig dir en l'Armat de Fluvià i em vaig llegar la merda. Li dius a qualsevol historiador perquè això per primera vegada ho ha dit en Manel Capdevila fa 15 anys, en un article que vaig fer a la Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya, que va a missa. Això va a missa. I com que no ho ha dit ningú abans, i en Capdevila és una merda, doncs no serveix. Però que sí que no em foten cas, però us dic que és la realitat. O sigui, Ferran d'Antequera no va guanyar per al compromís de Casp, va tenir la legalitat, però si hagués perdut la guerra no hauria governat. Entens? És que són faves comptades. Continuem amb la força del català al segle XIII-XIV. Vale. Un moment, que s'ha mogut una cosa. No, és que tots els documents de Ferran d'Antequera estan en català. Tots els documents que hi ha... Jo estic llegint això de l'Antegui Sant, són documents que estan, mira, l'ofus dotzens de bar, entrar los cercos de dit canó, sencers el suestinent en una fauja de d'on són jobs de petos ferrers. Edus ajudants obren dies costa la dia. Això són documents trets de l'arxiu de comptes de les bombardes que se li van donar a Ferran d'Antequera. O sigui, està escrit en català, en gascó. Estic dintre del tema, el que passa que me'n vaig sempre per les blanques, com de costum. Bueno, aquí vaig amb el document, vaig més endavant, però veureu que tot està amb aquest català gascó, que era la llengua que es parlava en el 1400 encara. Entens? No, és que hi ha aquests mapes durant tota la Guerra dels 100 anys. Aquest és un mapa que comença en 1337, perquè veieu, el de la Borgonya, comença la batalla de Crecy, Poitiers, Aquitània només té aquesta part d'aquí, Aquitània creix fins a Poitiers, o sigui, això és tot al llarg de la Guerra dels 100 anys, però tota la part de la... Hi ha un moment que els anglesos tornen a atacar, és el 1429, abans el 32 cremen a Joana d'Arc, però al final acaben vencent els francesos. Però és una guerra de 100 anys que és la guerra del oil contra l'oc. Tingueu en compte això, vull dir, és aquí on perdem el monopoli de la llengua d'oc a França. Amb Joana d'Arc, que va quedar entremig, devia ser aquesta meitat o l'altra meitat de la Lorena, de Bar o del rei de França. Enteneu? És importantíssim. Això és la guerra dels 100 anys, que és la guerra que guanya la llengua d'oil contra la llengua d'oc. I és important aquest. Bueno, buscaves un mapa, aquí no hi ha els països catalans, però ja els sabeu. A veure, que el català es parlava a València, o sé que es parlava a Mallorca també. A mi el que m'interessa és que el català es parli a Calais, que es parli a Borgonya, que es parli a Estrasburg, que es parli a Aquitània, que es parli a Bordeus, que es parli en els Rols d'Oleron, que es parli a Cantàbria, que es parli a Baiona, aquesta és la... que es parli a la Lombardia, que es parli a Milà, que es parli a Venècia. Aquests són els... Bueno, però aquest és li he posat aquest mapa que m'agradaria poder-lo anar... però canvia automàticament, no? Però em sembla que queda una miqueta clar, aquesta posició, queda clara la posició del... Aquestes dues... No es veu massa la franja d'aquí. Que això que posa Borbón Dijon, aquí hi ha el Franche-Comté, i està dividit en Comté d'Amont i Comté de Vall. Tot el que és el Franche-Comtat, que perdem el 1620 amb l'última guerra, però que Carles V ho tenia i Francesc I li volia arrebatar, el Franche-Comté està dividit en Amont i Aval. Amb quina llengua està fet això? Amb aquesta llengua nostra. Entens? Aquí us presentaré uns quants documents. Aquest dels jugements d'un savi de Bordeus que comença a escriure-ho tot en occità i en català, el Paituví que us he ensenyat abans, aquest el rei de Navarra, i llavors aquest és el meu, aquest és el que vaig començar jo fa molts anys, o sigui, això ho tinc des de fa 20 anys, per dir una data, no? I es van trobar 13 pàgines del llibre de Mandeville, el llibre de les meravelles de Mandeville, i hi ha un francès que ho troba i diu, descriu així l'arbre de la Baume, de la Balma,
en català és la balma, balma, aquesta U. A costa de l'Alcaire és lo camp, en s'eleua lo bàlsam s'eleua en petits arbres que no són gaire posals que la cinta d'un home és així plantat com a vinya salvatge i colls feu un d'ells abrís amb sos peus. Això ja no és occità, això és català. Això és català pur. I han quedat només 13 pàgines d'aquest original en català. Per què dic que és original? Doncs perquè Joan el Caçador envia una carta a la seva filla, que està a la cort esdevingut família real francesa, dels de Bar, de la Lorena i tal i qual, diu: sisplau, fes-me enviar l'original del Mandevila per traduir-lo a l'aragonès. Guardeu, escriviu, Per què li diu un home que parla en català amb la seva filla, li diu per traduir a l'aragonès? Perquè estava en català. Entens? Perquè si estigués en francès li hauria dit per traduir al català i després el traduiran a l'aragonès. No he portat aquests documents, els he trobat. No he trobat, no ha sortit mai, la versió original en català, està més cremada i recremada, però que sapigueu que el llibre de les meravelles de Mandevila, del meu tocaio, perquè Capdevila i Mandevila, estava escrit en català. I en un català com el de Jaume I, és un català del segle XIV, molt català, no occità. O sigui, això, així és com l'altre, el de Pamplona, o sigui, que allò és gascó occità, aquí, aviam, és una miqueta arcaic, però és català, no té ni un acabament amb TZ. O sigui, això és català pur. I és el llibre de Mandevila que, sabeu que es fa una història i això és una miqueta complicat. El llibre Tirant lo Blanc, que durant 300 anys van dir que era un libro en castellano tirante el blanco, que no se sabe el autor, i a partir del 1800 escaig troben els originals en català a València, fins i tot hi ha una a Barcelona. Hi ha 3 originals mig cremats del Tirant lo Blanc i se sap que està escrita en català, l'original era en català, però fins llavors és una obra anònima en castellano. No hay más palabras. Però aquesta, esclar, tots els originals que trobes manuscrits estan tots en francès. I un tio va i troba aquest d'allò que és català pur. I sobretot jo això ho he lligat amb aquest llibre de Joan I el Caçador, que hi ha un moment determinat, té molta relació. A veure, aquest Joan I el Caçador és el que envia l'Atles de Cresques en el futur rei de França, que és Carles VI, que acabarà la guerra dels 100 anys o serà un fill seu. Bueno, hi ha 3 Carles un darrere l'altre. Un d'aquests Carles li regala l'Atles de Cresques, que sempre s'ha pretès que els francesos l'havien robat d'un arxiu i no s'han trobat els documents amb la carta de Joan I que li regala, diu, li regalo això, però li regala amb una ampolleta. Diu, li regalo amb unes hores de navegar. Per què un rei català li regala unes hores de navegar amb un rei de França? Perquè a França no sabien fer ampolletes. I això és una altra conferència meva, que Colom arriba a Amèrica amb ampolletes. Magallanes dona la volta al món amb ampolletes. No ell, sinó el navegant que tenia, que no era... Li deien, a veure, Francisco Albo de la isla de Rodes. No sabeu quin és? Hi ha un general, un almirall de l'exèrcit francès d'Algèria, que és capità d'un submarí, que volen matar en De Gaulle, és de l'OS, i fuig quan De Gaulle regala Argèlia, Franco els hi dona supluig, que jo he conegut gent de l'OS a Madrid, de l'extrema dreta, i aquest paio va estar per aquí, va estar mirant el viatge de Magallanes per el derrotero de Albo. Diu, aquest tio no era de Rodes, la illa de Rodes estava assetjada per Soleiman el Magnífic, no podia venir de Rodes, era de Rodes, Roses, Sant Pere de Rodes. Sant Pere de Rodes està creat pels rodis i és una població catalana que es diu Rodes, que la van crear els grecs, els rodis. I durant tota l'edat mitjana, Roses s'ha dit Rodes. Per tant, en Miguel de Rodes hi ha 16 navegants que són de la isla de Rodes, que són de Roses, en la volta al món. Que vaig trobar el document de la volta al món, que el signa Carles V a Barcelona. Magallanes ve a Barcelona a que li signin l'ordre, la encomienda de la volta al mundo. Surt de Barcelona i ho diu en Pigafetta.
he trobat el document aquest que és bestial. Bueno, són tota una sèrie de coses. Tornem sempre al mateix. Perquè Joan el Caçador li regala una ampolleta a la seva filla i a Carles VI de França. És que si jo un murmullo i haig de cridar més que el murmullo de fondo. S'encenen a mi la veu o no? Els bascos de Baiona. Aquest document que segueix és gascó català dels bascos de Baiona. Es comuniquen entre ells amb aquesta llengua. Mireu una carta que s'envien de Santander a Sant Sebastián, de Sant Sebastián a Burdeos. Ítem és plus ordenat que alguns se levaven nes faci corsari contra l'altre les dites partides en la nau en lo baixet per nau que ets manent son senyor per mar i per terra e que s'hi venint les bieles de les naus baixets, aquí, gascó, e que tantos com sabut seri en alguna de les partides e que faci a saber, això és segle XIV. Els càntabres de Santander escrivien això. Com poden dir que això és euskera? Que són euskeres, que els bascos euskera llegaron... I van arribar els bascos de Baiona, que parlen aquesta llengua encara al segle XXI. És que bueno, ho veus això, no, Lluís? T'he convençut o no? Llavors llegeix tot el document, segons la font, a la font diuen, escrito en vieux francès. A Nostre Senyor le roi demonstra la comunitat de la vila de Bermejo, Pursell e per les altres viles de Pubar de Vizcaya, que com el soye Sant Nuil, de poder jurisdicció de Madame Marie de Vizcay, e se jugen per altra que la gens d'Espanya e vos-aies altra abans ses ebres. Aquí està una miqueta més afrancesat, però de francès no en té res, o sigui, això és un gascó una miqueta més afrancesat. Marxes contra la gens d'Urriama d'Espanya, e perquè en Xesun les gens de Bermejo, els altres de poder... Vosaltres creieu que un basco de Bermejo ha d'escriure d'aquesta forma? Perquè la llengua que es comunicava en tot el Cantàbric, amb els rols d'Oleron fins a Anglaterra, era aquesta llengua nostra. És aquesta llengua que és més semblant al català. Feixen contra vos, e vos, jans, en honesta tus jurs, en temps de la guerra de Gasconya, d'haver vos gens, on haida a vos gens de vistalles i d'altres coses. Solom leu poder quan la gens du reioma d'Espanya estuaien contra vos, ja et diuen aquí, és una miqueta més afrancesat, però gascó, és gascó, és occità això, o sigui, encara que té, a veure, anem a l'altre document que segueix, és segons l'autor original castellano antiguo con errores, perquè ho compareu amb la llengua d'allò. Es un castellano. De Castro Urdiales, los alcaldes de los jurados del Meriño del dicho lugar, enos per todos los habitantes de la misma isla, per tenor de esta presente carta, facemos a saber a vos que cada uno de vos, de todas las muertes, lagas, robas y otros daños y atizamientos, es veu molt clar que això és castellà. Perquè sobre els dits sabios i honrados don Ordón Pérez i don Meister per Arn eren persones de Santa Iglesia, això no és castellà, està gasconat. Los alcaldes de los jurados de Merino de la dicha villa de Castro de Urdiales, aconsellamiento i voluntat expressa... Podem passar cap al castellà, però que l'altre no té res de castellà i són els de Santander que ho estan enviant en els de Sant Sebastián o en els de Baiona, es comunicaven amb aquesta llengua que era la llengua oficial. En aquest poso el de la navarreria de Pampalona, que us he llegit abans, que això és gascó català pur, 100%. Bueno, us he ensenyat uns quants documents, anem a per més documents, que n'hi ha més, vull dir, és... Manel, i per algú et diu, perquè jo he sentit això, que és que aquest era l'idioma de la mar. Sí, és que era l'idioma de la mar. És l'idioma de la mar. El que passa que a la Mediterrània es crea una altra llengua perquè hi ha el maltès, la llengua púnica, i es crea el que es diu llengua franca. La llengua franca m'he barallat, resulta, se'n surt una miqueta d'això, però com que hi ha el català pel mig, val la pena explicar-ho. I a més, la llengua franca la retroben uns filòlegs francesos el 1850, quan Alger ha sigut conquerida, robada, perquè Alger era espanyola, i Napoleón ho agafa com a cosa seva. Pepe Botella, Cuba i Santo Domingo, tot allò, pum,
a Orleans per al Pepe Botella, per a França, i ho ven amb coses que eren, en teoria, espanyoles, no? Espanyoles, entre cometes. Però, esclar, se'n van a Oran, que havia sigut espanyola, conquerida per Jaume... Bueno, conquerida per al cardenal Cisneros, però reconquerida per Carles I en les campanyes d'Alger, d'Oran i tal. Que segueix sent espanyola. Aviam, hi ha un contacte d'Oran amb el pirata número 1, amic d'en Franco, l'Ordines. El Marc Ordines feia contrabando d'Argèlia a les Balears. Una cosa... En 1850 encara es parla una llengua franca i van aquests dos filòlegs, hi ha un llibre sobre aquest tema, i eren jueus d'Oran. La llengua dels jueus d'Oran era la llengua franca, s'identifica amb llengua franca. I hi ha un rabino de Nova York, que es diu Paré, que quan anaven als mòdems de Piticlin, jo ja m'hi connectava i vaig descarregar ha fet un diccionari llengua franca anglès. I bueno, finestra, dell'italiano finestra, malaltia, dell'italiano malaltia, vergonya, dell'italiano vergonya. La vida puta. Perquè no diu que això pot ser català, entens? Vale que pot ser italià també. I d'aquí ve els noms dels vents que van predominar en el Mediterrani, que és una altra conferència meva, que això ho vaig conèixer a l'Emili, que em va dir algú, diu, els noms dels vents catalans, hi ha un lloc del Mediterrani que el gregal enfoca cap a Grècia, el sirocco enfoca cap a Síria, el llebeig enfoca cap a Llívia, i te'n vas movent per al Mediterrani fins que trobes aquests vectors i convergeixen amb la illa de Malta. I me'n vaig al maltès i tots els noms dels vents en maltès, que és una llengua púnica que té moltes paraules catalanes, però entre elles els noms dels vents. Tots són igual que en català, però igual, amb ortografia diferent, però que sonen com gregal, xaloc, mestral, tot menys un, el mitjorn, que es diu ha, que vol dir mitjorn en àrab. Vull dir que és bestial, que això que em va explicar aquest amic, ens posa en els catalans, en la illa de Malta, qui va ser abans, l'ou o la gallina? Van ser els maltesos que van posar noms catalans en els vents o els catalans que van posar els noms als vents de Malta? No ho sabrem, però tots dos tenien la mateixa base lingüística. Llavors, aviam, aquesta putada que fot el Paré de dir-ho que tot és italià, això també ho va fer el cabron del Pidal, el Menéndez Pidal, la parla de Colón. Parla de Colón i comença a veure paraules d'en Colom. Malaltia, de l'italià malaltia. Vergonya, de l'italià vergonya. És que això és tenir una jeta impressionant. Quan aquestes paraules també poden ser catalanes, ell diu, no, són italianes, clar, perquè tenim moltes paraules semblants entre l'italià i el català. Però bueno, arribam amb una que aquí en el Paré li vaig fotre i em va engegar la merda. Li vaig fotre un mail, en aquella època es connectaven per mail. Arriba collonar. Diu, it means taking the mickey of someone, but we don't know where it comes from. Diu, vol dir prendre-li el pèl amb algú, però no sabem d'on ve. Toma! Collonar. Ho has borrat, quan li he dit que això era català, ho has borrat del diccionari llengua franca. Tot això arrel de la llengua franca que tu parles. La llengua franca, saps què passa? Que a partir de que la navegació es torna atlàntica, ja no és la mateixa llengua franca. Llavors, el català perd pistonada amb aquesta llengua franca, però els noms dels vents ja no n'hi ha prou amb... De fet, són 4, 8, em sembla, no sé si són 8 o són 16, Els noms dels vents no, són 8. En l'Atlàntic, si tu només precises un quart cap a la dreta o un quart cap a l'esquerra, te'n vas a la merda. Llavors fan 32 parts. I tu mires els noms dels vents amb aquesta llengua franca de l'Atlàntic i són tots catalans. Diuen sud-este, nord-nord-este. Tot el d'allò té sentit, és aquestes coses que t'agraden a tu, dels lexemes. Els lexemes dels vents, els noms dels vents, en l'Atlàntic i el Pacífic, tots venen del català, però no ho podem demostrar. Però t'ho dic, hi ha els lexemes de tots els noms, que ara no els sé tots de memòria, deixen de tenir el xaloc, el gregal, tot això, que és una cosa molt mediterrània, i passa a tenir la Rosa dels Vientos de 32. I d'això he fet molts articles sobre la Rosa dels Vents, sobre
Bueno, no, seria un altre tema i no és sobre la llengua. Aviam, us poso aquest del Pisane, aquest m'ha encantat, tu, perquè surt en la crònica, us he explicat abans, us he explicat de memòria, però veieu, això està escrit per una Christine de Pisan, nascuda a Venècia, i que el seu pare se'n va a París. I escriu o en venecià o en francès, no? Perquè si està a París, i per què? Doncs escriu això. Vis les mons de Gaspí on clos, son gots et magos bien enclòs, de la Saldron quan l'anticrist vendrà contra la loi de Crist. És més català que francès, això. No? Jo aquí només veig francès l'Eloi en comptes de llei. Vull dir, això ho recull només que una tia de Venècia escrigui això el 1380. És una d'aquestes coses que són interessants. Els juraments d'Estrasburg, que havia d'haver començat per aquí, que és la troballa del senyor Mandado. Això ho va trobar l'any 2010 i va costar molt que li publiquessin a l'INH i jo li vaig publicar abans a la meva web que es publiqués a l'INH. Podreu veure que això és per publicar-ho en primera pàgina i és a l'inici de tot perquè és el segle IX. Al segle IX parlaven això. El que us he explicat abans, això ja us he fet l'introito i ara aquí els veureu. El vaig treure en la catalana no hi era, però sí que hi era. Van fent tot el text en llatí, en germànic i en vieux français. Ja veureu el vieux français de la mare que els va parir. Llegim una cosa, jo li dic romans aquí, és molt arcaic, molt primitiu, però veieu amb aquest ull de que 200 anys més tard serà més català i més occità. Aquí no ho és tant, però segur que no és francès, això, dir-li amb això francès. Té molt de llatí, està molt allatinat, però seria aquesta llengua proto-romans que es va parlar quan cau l'imperi romà i deixa de tenir preponderància la llengua oficial dels llatina que mana com llei oficial a tot arreu i escriuen amb la llengua que parlaven. Aquesta llengua no pot ser que en 300 anys, que això ho diu el Vives Cortés, s'hagi convertit en llatí amb aquesta llengua, encara que tingui paraules llatines, que Dani diu que no són llatines, sinó que són catalans que estan en el llatí. Cultismes del clergue que ho va escriure. Pot ser, no, aviam, això és el... Queda molt bonic de tant en tant posar una llatinada. Jo he volgut que Lluís Maria vingués aquí perquè el que va fer aquesta troballa va ser ell. I jo... No, que has trobat moltes coses d'aquestes i aquesta és la base de tot, perquè el meu era català, però podia ser una còpia traduïda al català, fins que no vaig trobar el del Mandevila, que Joan I li demana a la seva filla que li enviï l'original per traduir-lo a l'aragonès i que tinc la traducció feta a l'aragonès, l'he trobat, És bestial, és bestial. Hombre hace sombra, hombre come bien. El hom català, en la traducció a l'aragonès ho tradueixen per hombre. És que és bestial. O sigui, és d'aquestes coses que això ja ho veureu amb la tira de documents, però amb aquesta traducció al Mandevila, que es conserva la traducció a l'aragonès, però no es conserva l'original en català. Però algun dia puc treure d'aquesta traducció a l'aragonès, puc treure les 150 pàgines que falten a les 13 que tenim en català pur. Perquè és el català del segle XIII-XIV, que és un català que és el que parla Jaume I en el llibre dels Fets. El podríem arribar a refer aquest, però ja et dic que és bestial. Llegim el de Lluís Maria. Pro Déu amor e pro cristian, poblo nostro com un salvament, i tis en avant, quan Déu sabir e podir-me donat, e salurai e sis meon fradre Carlo, e si adjunta a cada una cosa, quisicum hom, aquest hom, és el hombre que tradueixen, per dreit non fraudrà salvadist, in quid il mi altres hi facet. Et ab luder nul plait nunquam prindar... És totalment llatí. Luter. Et ab luder? No té res a veure amb Luter, Luder, com ho tradueixen? Lotari. Luter, Lotari...
Ah. Lotari... Bueno, home, no podia ser Luter perquè és 200 anys abans. Què és? 600 anys abans. Li posen el Però nom... quan l'han traduït, jo haig d'agafar aquesta traducció a l'anglès, això ho vaig treure de la Viquipèdia en anglès, i traduir-ho al català, perquè encara no he tingut temps, no? Però bueno, veieu que això és català antic. Hi esteu d'acord o no? O sigui, algú que hable o calle para siempre. Vull dir, jo... Al final diu fratre Carla, vol dir frare, germà, Carles, home, germà, Carles. El Father Carla. Tornem a l'alemany, tampoc s'assembla massa a l'alemany, però és el que ells diuen romans. Li Ludovic Sacrament, que con Father Carlos jurat, conservate Carlos meus cendra de sua part, non los tenit, si jo retornar, non l'impois, ja et dic, això... Home, és arcaic. A l'antic, el io, és el jo. Sí, però vull dir que aquests juraments que van ser la base per sentar... És que és del segle IX, això és del segle IX. Que seguint parlant això va evolucionant i arriba a la nostra llengua, que serà la llengua oficial des de Santander fins a Venècia, fins a Lombardia. Encara no us he posat el de Lombardia. El de Lombardia... Bueno, aquí hi ha la transcripció del manuscrit original, però d'un amor si hi ha un poble comú, salvament, dix ni davant, in quan dit, fair, podir, me donat, liu paireo, sis, neofandre, Carlos, en Juda... Bueno, aquí hi ha coses que s'han de corregir perquè bueno, que això és català arcaic, els Jeroens d'Estrasburg, un aplaudiment per al Lluís, que ho va trobar. Bueno, que em faig propaganda, però el que ho vas trobar va ser tu. I ho va trobar el 2010, El senyor Capdevila... Tenim 12 anys de juraments de juraments d'Estrasburg. Aquest és aquest article que vaig fer a la Wikipedia, que si em van fotre la faix, me'l van esborrar, em va fer les... Però només us llegiré la part del cavaller de Lombardia, que es diu el Guillem de Berguedà. El Guillem de Berguedà escriu en occità. D'aquest ni tal tres, cap dos moilers aijon, he beurat cent vets mon cabal a l'Orfont. He passats a l'Orpont amb dos palafrers que mais agremont. Tots ensalcen els cavall aquest que els feien servir per anar a la batalla perquè cansava. I aquest de Berguedà, dius que és de... És el Guillem de Berguedà, és de Berga. És de Berga. Aquest és un... Després us posaré el d'allò. Hugonson de l'Adhou, de l'Adou. Això és Lombardia, és un lombardo. Aquests que van envair els francesos i nosaltres els van fer fora, ho van envair el 1495, els van fer fora el 1525 amb la batalla de Pavia, no? D'estren i palafren, cun soaf amb la dura, ne norbia vestimenta, ne rica fibladura. Palacio ni tor, ne neguna armadura, mai ben debria la sente haver molt gran paura. De la morte crudel, negra, pèssima, escura. Això és lombardo, la llengua de Lombardia del 1260. Això és català occità, entens? Amb diferents nivells de... O sigui, veieu per què puc dir que la llengua oficial... Quan ve Carles V aquí, ve a prendre possessió, amb 17 anys, de la corona d'Aragó, no de la Castella, perquè a Castella hi havia Joana la Boja. Ferran el Catòlic s'havia casat amb germana de Foix i havia parit una criatura. La fan desaparèixer perquè en aquell moment volen que es puguin ajuntar. Algú té interessos en que es puguin ajuntar en un futur els dos regnes. Arriba aquí amb 17 anys i es tiren a la seva àvia, la seva aviastra, i li fot una criatura que també mor. Vull dir, això s'ha de saber. Carles V ve i jura els furs de Catalunya. No, jura primer els de Catalunya que els d'Aragó. Que d'aquí és d'on te vaig dir que no havia vingut per l'Aredo, sinó que, a veure, tots els viatges que fa Carles V a totes les guerres de Worms, de la dieta de Worms, va de Barcelona a Gènova i de Gènova a Alemanya per el camí català. Per què el primer viatge el va haver de fer cap a l'Aredo? Perquè els castellans volen que arribés a l'Aredo i que tot era Castilla. Però si no tenia res a l'Aredo, no podia prendre possessió a l'Aredo, que no era seu. Aquí ve la teoria de l'Ibáñez i d'Andalló, que ells deien que havia vingut en barco durant la volta de la península fins
Villajoyosa a València, i dic, no, que va anar a Villajoyosa perquè les xiques iban vestides de moriscas i se tiraven naranjas, que Astúries està ple de naranjas. Bueno, tot això és la teoria de l'Ibáñez i d'en Pep Malloles. Dic, però va venir en barco des de Gènova fins a Villajoyosa, entens? No va donar la volta a la península, perquè el seu camí era el camí català, que és l'Alta Conferència. Vale? Però veieu que això de Lombardia... A Lombardia també parlaven aquesta llengua nostra. Un altre, em sembla que aquest ja serà l'últim, el Mandevila, aquest, bueno, aviam, aquest el poso sempre, que li agrada molt al Dani, perquè Voltaire li vaig trobar 300 frases alabant als catalans que havia vençut a les tropes d'Àtila en els camps catalàunics, i diu que els catalans som els catalàunics. Això ho diuen Tacitus i Voltaire, va dintre de la teoria del Dani. Només sapigueu, Tacitus, Voltaire i Catalunya, parla de les noies de Barcelona que són les més guapes del món, que les catalanes que no sé què, que parlen una llengua que és diferent de l'italiana, que l'italià ha copiat la llengua d'Oc, la gent culta. A veure, Dante, ara vindrà en el següent capítol, Dante fa parlar català a Dante en l'Infern, hi ha 30 versos en català. Català, Vull dir, és una cosa que cal tenir en compte, i veureu el que pensava Dante, però tot això és per posar-vos una miqueta la flor a la boca de tot aquest rotllo que Voltaire té 300 articles alabant els catalans, i no vull entrar en detall perquè tampoc és de l'època. Voltaire és Jean-Marie Arouet, em sembla que es deia Voltaire, i anem a Dante, que Dante sí que és important. Doncs el Paituví ja heu vist que és català pur, els gascons de Baiona, això no sé si funcionarà, i Oc Oil i els dominis, segons Dante. Vaig trobar un llibre que Dante explica la llengua que es parlava a tota Europa, i mireu on te posa Catalunya, ho posa en la llengua d'Oc, posa Aquitània, Occitània, a partir d'una certa frontera li diu llengua d'Oil, la llengua de ja als alemans, i la llengua de sí, la llatina, a l'italiana. I hi ha tot un llibre en llatí del Dante explicant això. I a castellà no hi diu res? No, però si no hi havia cultura a l'època de Dante. No compta. Has de tenir en compte que Dante, Petrarca i Boccaccio, i això ho vaig dir a la primera conferència de Pere el Gran, Boccaccio en el Decameron parla de la cavalleria catalana. Quan Pere el Gran conquereix les vísperes sicilianes, ja et dic que és a l'altra conferència, però vaig parlar largo i tendido d'això. Diu, en el Decameron, en el capítol 10 de les historietes que explica, diu armejando a la catalana. Armejando a la catalana és fer mostra. Els cavalls, després de la victòria, feien un desfile militar i ho feien a l'estil català, segons Boccaccio el 1320. Boccaccio en el Decameron parla de que les tropes de Pere el Gran feien mostra amb l'estil d'equitació català. Això és bestial. Armejando a la catalana. Crea el magnànim, crea l'escola eqüestre, que és la primera, hi ha una finlandesa, això és l'altra conferència, no? Però només per saber la importància que tenim amb tot això. El magnànim surt de Barcelona, carrega 200.000 magranes de pólvora. Les magranes de pólvora que seran les magranes granadas del Ejército de Granaderos Espanyol, que és tan important que l'himne nacional espanyol és la marxa de granaderos. Granaderos que s'han copiat dels magraners catalans del 1420, perquè Castella no té granaderos fins al 1500 èquits. Durant 100 anys les magranes de pólvora surten en el Tirant-lo Blanc, surten, això és l'altra conferència, però vull dir que sapigueu que teníem una importància gran. I aquí va parlant d'això. Aquí el llibre està escrit en llatí, està escrit per Dante en llatí, aquí hi ha una traducció en francès i va dient que els catalans són llengua d'Oc i que tots els poetes catalans són importantíssims a la llengua d'Oc i ens posen dintre de la llengua d'Oc. Llengua d'Oc, aquesta llengua,
que es parlava en època de Dante i Petrarca i Boccaccio, des de Venècia fins a Santander, fins a Gante, fins a Aquitània, fins a Poitiers, que en un moment determinat del segle XVIII li treuen un nom i me la bategen com li diuen? El Lemosín, la llengua de Limoges. Que collons Lemosín, hòstia, és català. A mi que li diguin Lemosín, que li diguin gascó, que li diguin provençal. Sí, sí. Ells mateixos diuen és que els... Sí, que els catalans parlen llemosí. Quina llengua és aquesta que diu el Dante que es parla a Itàlia i a Suïssa? Bueno, li diu llengua de sí, perquè aquí ell defineix al segle XIII els que per dir sí diuen hoc, els que per dir sí diuen oi, i els que per dir sí diuen sí. I els que per dir sí diuen ja, que són els alemans, o sigui, els separa. D'Espanya ni en parla, perquè parla només... Això està en un llibre que en Bilbeny, quan vaig treure això, aquest article meu és del 2010. No? Bueno, sí, el vaig fer el 2010 a partir d'un article francès del 2008. I està en un llibre que té nom. Es diu... Aquests termes de llengua d'oll i llengua d'oll els crea Dante en aquesta obra que es diu... que té un nom, De Vulgari Eloquentia. L'obra, així com hi ha la Crusca Provenzale, la gramàtica de Lovaina, ja t'he dit que te l'estudis, la Crusca Provenzale, me la va proporcionar el Lluís, quedaràs acollonit perquè diu que a Catalunya parlem el provençal. Adéu, bona nit. Bueno, em sembla... Arribo fins aquí, pregunteu el que vulgueu, ja hem dialogat a meitat de la... Hi ha un detall que pot ajudar a entendre el de cor de lleó, Sí. que és que Aquitània, la seva bandera té un lleó rampant, que és el mateix lleó rampant que té després Normandia, que en té dos, també sobre fons negre, i després Anglaterra en té tres. Per tant, sembla com si el que estiguessin dient és que aquesta nació, o sigui, hi ha una relació entre els tres, entre Aquitània, Normandia i Anglaterra, Aquí i sembla que digui sono que la aperto. primera és Aquitània, la segona és Normandia i la tercera és Anglaterra. Aleshores, és normal que tinguin tants normands a Anglaterra perquè sembla que aquesta gent ve d'allà, però és que primerament ja venen d'Aquitània. Llavors aquí es pot veure la progressió d'aquella llengua que a mesura que va cap al nord va deixant de ser més catalana per ser més altra cosa. Però que, clar, quan diem, no és que tot això ve dels normands, sí, cuidado que els normands venen dels aquitans. Llavors, és aquest traspàs, no?, que està havent-hi d'aquestes tres nacions. Per tant, el que està fent Ricard Cordellagó, que tu molt bé dius, no és que els tinguessin envaint França, és que estan defensant la seva nació. Lo seu, sí. I és que són els Lancaster aquests que estan defensant la seva nissaga, que ve de l'Aquitània, i que per tant és catalana també, en el sentit que és catalana-occitana. Si no, dintre d'aquests matisos, ja et dic, el que comparteixo amb tots és que aquest proto-romans era una llengua que ve d'una llengua que es parlava, la llengua parlada a l'Imperi Romà, que aquesta llengua pot tenir una certa relació amb el llatí, però no ve del llatí, vull dir, això és obvi, i que ha anat evolucionant fins a aquesta llengua que és la nostra, i que forces d'ocupació, això t'agradaran a tu, ja ens van fotre fora del mapa des de Moret, amb el 1213, a tota la resta de Crecy, Guerra dels 100 anys, acaba guanyant l'oil sobre l'oc, i nosaltres som oc. O sigui que... Bueno, nosaltres som els quatre, som el ja, és que són quatre paraules diferents. Nosaltres som el ja, que també el tenim, ja. Som el... Però ja amb el sentit de sí, Sí, ja. Ja vol, Tenim el oil, que és oi. Oi. Ho dius per afirmar alguna cosa, oi? Sí, aquest enfoque no... Tenim el... No, escolta, tots els inputs són benvinguts. Tenim el sí. Aquest senyor m'ha donat una quantitat d'idees de coses acollonants, O sigui, hi ha coses que discrepem, però... Té idees a vegades? El diccionari. L'examen millor el segle El món canviarà.
etimològic català. Va, Bueno, m'has d'apuntar en el diccionari perquè he perdut. Estigueu asseguts, perquè pot triar, No. Jo tinc un dubte. Digue'm. A veure, d'on venen d'on venim, en realitat? Sí, Del món. d'acord. Sí, no venim del llatí, però està el galego-portuguès. Qui va ser abans, el huevo o la gallina? Estructuralment, Adam i és Eva. com els nostres, l'aragonès, que estructuralment... Mira, podem anar als Neandertal, a l'Homo sapiens, al Cro-Magnon, i podem anar a la teoria d'en Darwin. Jo puc acceptar una teoria de Darwin modificada. Hi ha una cosa que els he explicat avui venint en el cotxe, que estic en contra del Darwin, perquè jo he tingut gos i he tingut gat, i el Darwin diu hi ha una evolució de les espècies i tal, però allò après no es pot passar en els gens en les generacions posteriors. I una merda. El meu gos se'n va morir, va estar 3 mesos molt fotut i es deshidratava. Jo li posava primperant, li havia d'agafar la pell i semblava que agafés cuiro, estava totalment deshidratat. I diu, no, se li ha de donar aigua i si bevia aigua vomitava. Estava caient un ruixat, jo el tenia dins del cotxe, va saltar per la finestra i es va fotre a sota la pluja per hidratar-se. Ell, el seu instint, li deia que s'havia d'hidratar i per hidratar-se està en plena pluja. Quan tenen mal de ventre, els gats, els gossos i tal, se'n van i mengen unes herbes, saben quines herbes han de menjar i no menjaran mai bolets verinosos. Això ho han heredat, això és heredat. Diuen, és que és l'instint. No, l'instint. Això, a base de mils de milions d'anys, els animals han passat alguna cosa del que han après en els seus descendents, perquè el meu gos no va tenir una mare gossa que li ensenyés t'has de posar aigua aquí o has d'agafar... O sigui, hi ha coses d'aquestes... Això en Darwin està en contra de... està a favor de l'evolució, però que no es... Bueno, els gilipolles dels homes sí que no aprenem res, perquè hem d'aprendre tot a partir de zero. Però els animals tenen coses que ho hereden, ho han heredat, això és heredat. Jo no estic convençut, vull dir, bueno, és la meva experiència, no sé. Això és el lamarquisme, no? El Lamarck diu això, que l'ho ha après. Sí, hi ha modificacions de la teoria de Darwin, cada un cap al seu cantó. No, sí, escolta, ell ha dit d'on venim, i això és el traspàs d'on venim. A veure, d'on venim, però com llengua. Lingüísticament, home, sí, però és que la llengua està lligada... Per aquí diu... Mira, hi havia un moment que veiem... Saps com es diu gat en xinès? Com es diu gat en xinès? Però estructuralment és... Mau. A veure... Mau, no, veritable, Nosaltres també ho fem, Ja, Ho diem bé. però ells diuen mau. Estructuralment i morfològicament són molt diferents. En canvi, el gallec, el galego-portuguès, l'aragonès, la nostra, el romanès... Tot això és comú. És una llengua que va coexistir amb el llatí al llarg de l'imperi romà. Està clar que totes aquestes... És una llengua. No, Penso que ha d'haver-hi una. allò que us he dit de l'atio, acció, nazione, illumination, tot aquest d'allò, és així, però hi ha un moment que hi ha llengües que no tenen res a veure amb el llatí que també accepten totes aquestes 1.900 paraules, que el dia que aprens aquesta regla aprens de cop amb 6 llengües diferents, amb el text també existeix, però l'acabament és diferent. Existeix amb les llengües escandinaves, però en comptes d'acabar amb ation acaba amb E-I-J, ei. Hi ha uns acabaments especials, però que tenen aquesta arrel comuna amb un acabament ation propi de cada llengua. És a dir, estructuralment són idèntiques? No, jo parlo de mimetisme entre llengües. O sigui, arriben a dir... Està clar que el llatí, el grec, l'alemany... Escolta... L'anglès és un altre. Jo defenso... Escolta, l'alfabet grec, que va donar origen a l'alfabet romà, ve de l'alfabet fenici. Els fenicis, els cartaginesos, són els creadors de l'alfabet que tenim avui dia, indirectament, a través del grec i després a través del romà. Va crear els grecs? No, els grecs van agafar l'alfabet dels fenicis. Els grecs van agafar... Cony, tu... Ara em discutiràs una cosa que està superdemostrat, fill meu.
A veure, van existir els grecs, l'imperi grec. Està demostrat. Està demostrat. És més, el raïm el van portar. El raïm ve dels Balcans, però els que van repartir el raïm per tot el Mediterrani van ser els fenicis. I els fenicis sabien, els fenicis o els cartaginesos, que van ser els seus successors. Cartago Nova. Bueno, Cartago Nova i Cartago Vetus. Hi ha una persona que m'ha fet oblidar la paraula Cartago Vetus. No, aviam. Últim, Cato fa la frase delendais Cartago. Fa destruir Cartago, quan s'acaba la Segona Guerra Púnica. I abans del delendais Cartago diu, agafeu totes les biblioteques agrícoles dels cartaginesos i porteu-les cap a Roma, perquè eren els que sabien més de temes agrícoles. I està escrit amb alfabet cartaginès fenici. I ho agafen i ho tradueixen, ho porten cap a Roma, perquè serien l'hòstia d'agricultura. El xinès és una llengua aglutinant. Es va crear artificialment uns ideogrames. El rei Qi, l'emperador Qi, va dir: vull que les 54 llengües que hi ha en el meu imperi s'escriguin igual. I va agafar el concepte dels ideogrames dels jeroglífics egipcis. No parlo dels vocables, parlo de... No, les 54 llengües són totalment diferents, però s'escriuen totes 54 iguals. Jo recordo haver-ne vist un quadre del segle XVI, em sembla, de la conquesta de la Gàlia, que li he comentat més d'una vegada amb ell, la conquesta de la Gàlia de Juli Cèsar a la Senyera. Bueno, escolta, una cosa que poso en Lluís per testimoni. Volia que... Això és molt important, el que us diré és molt important. Volia que portés mapes on te surti el nom Catalònia. Escolta, sisplau, m'escolteu o no? Que portés mapes on sortís Catalònia. La pega és que els mapes des del segle XII-XIII són mapes catalans o portolans, però no porten mai la paraula Catalònia. La paraula Catalònia comença a finals del segle XV i surt Catalònia. Hi ha documents amb la paraula catalani, el llibre Maioliquinus de Siena, quan els sienesos venen aquí, i surt la paraula catalani. Però hauria portat 6 mapes i a més són mapes que estan creats a partir de la geografia de Ptolemeu. I algú m'ha preguntat, els romans feien mapes? Els romans feien mapes. Queda algun mapa romà? No queda ni un mapa romà. La geografia de Ptolemeu, saps què fan? Una cosa que jo vaig fer amb l'Apple II l'any 1978. Agafar totes les ciutats costaneres dels Estats Units, posar-les en un gràfic d'alta resolució i et crea el mapa dels Estats Units. Ptolemeu el que fa és, amb un detall acollonant, latitud i longitud, sense aquest nom, perquè la paraula latitud i longitud no existia, de totes les ciutats de l'imperi romà. I llavors al segle XV van agafar, van posar tots els de la costa, van unir les ciutats de la costa i els hi va sortir un mapa més o menys distorsionat. O sigui, aquest mapa s'ha recreat un mapa a partir d'informació romana al segle XV. I a partir del segle XV ja podria haver portat mitja dotzena de mapes que posa Catalònia, però és que ja és tan tardà que ja no som independents, ja formem part de les Espanyes i tal, però ja et dic, jo crec que donava més tela això que he fet de parlar d'aquest català medieval. El que potser només a tancar fent un resum per mostrar lo potent i l'ostens que era el català gascó borgonyó durant aquests segles. Sí. Home, no, us he posat bastants exemples. Vale, d'acord, jo era si es podies fer una síntesi. Sí, la síntesi, en 3 paraules, vull dir, hi ha una llengua protoromans que coneixem gràcies al descobriment de Lluís Maria Mandado en els Jeronis d'Estrasburg, va evolucionant, també està en la cantilera de Santa Eulàlia, 100 anys més tard tenim els documents, hi ha cants de trobadors amb el Peitubí de Ricard Cor de Lleó, amb el lombardès d'aquest cavaller que parla del seu cavall, amb la noia de Venècia que parla dels 2 déus que hi ha no recordo els noms, però que surten en la carta de Cresques, Gog i Magog, no ve a tenir... Doncs, però tot el que explica en venecià, allò és català pur, entens? O sigui, aquesta llengua arriba al moment
que ve Carles V aquí, jo no estic convençut que Carles V parlava aquesta llengua. Amon i Laval, que em va dir que ja no va venir als Estats Units. Això està dintre de tot aquest entorn. La Guerra dels 100 anys és una guerra de llengües, en el fons, i acaba vencent la llengua d'Oil i matxaca la llengua d'Oc. Primer matxaca els francesos, ve la Revolució Francesa, la ve Grégoire comença a carregar-s'ho tot, i il parla el patois, i arribes que al segle XXII, el 2022, al segle XXI, tenim la gent de Baiona que parla una llengua que els catalans l'entenem perfectament. Entens? I n'hi ha una altra, la de Ligúria i la del Vèneto, que no l'he pogut posar. Aneu a internet i busqueu com es diu, el friulà, o el romanx de Suïssa. A Suïssa encara es parla una llengua d'aquest estil. Ja et dic, era la llengua vehicular d'Europa. Bueno, això és l'Occitània, és aquest mapa que volia, és molt maco. Vull dir, el tenia més senzill, però aquesta és la llengua, però és que va més lluny, pot arribar per aquí, tranquil·lament, Lombardia fins a Venècia, Sí, Romania. Doncs a veure si ho completem. Sí, però això és lo de Dante. Això és lo de Dante. El què? Això és lo de Dante, el que està... Bueno, això és occità, és la llengua d'Oc, que Dante, com pots comprendre, quan encara no s'ha conquerit València i Mallorca, no pot parlar de València i Mallorca, parla de Catalunya, la Catalunya que coneixien al seu temps. Tens les conquestes... No fa un comentari dient que es podia anar tota la Mediterrània fins a Itàlia. Bueno, l'obra, compra't aquest llibre en llatí, el tradueixes, que us he donat el nom abans, amb el C de memòria. Es podia passar d'aquí fins a Itàlia. Tots aquests grans homes, des de la Crusca Provenzale. La Crusca Provenzale és important amb això, diu el mateix que en Dante i Petrarca i tots aquests. A veure, has de tenir en compte una cosa, em vaig a barallar una vegada amb una noia, perquè deia, és que l'italià ve del toscà. Dic, de quin toscà? Alto. Perquè la Toscana que coneixem avui dia la crea Carles V el 1529. La Florència no arribava al mar. Hi havia una república nàutica molt important, que era Siena. Siena era més gran que Florència. El que passa que l'any 1000 hi havia una comtessa de Toscana o de la duquessa de Toscana, però es parteix entre fills i tal, i quan arribem als segles XIV i XV, a Florència hi ha els Mèdici comencen des de 1400 i pico, i el 1529 hi ha 3 condottieres, un es diu Ferruccio, foten els Mèdici fora i es queden amb la República de Florència. Però Florència només té, a través de l'Arno, arriba fins a Livorno, que és el port de Florència, però no té la costa. La costa és Siena, perquè és Siena i Pisa, que són una república importantíssima. Llavors, hi ha una guerra que Solimán el Magnífic s'associa amb Francesc I i el papa, o sigui, el papa Francesc I, catòlics, amb un turc contra Carles V. Carles V s'emprenya, fot el sac de Roma, els engega tots a prendre el sac, el papa s'acolloneix, diu, hosti, aquest tio ens fotran aquí, el papa ha de fotre el camp en burro cap a Castel Gandolfo el 1529, i envia una emissària a Barcelona, que Carles V està a Barcelona, i firmen un pacte, que és el Tractat de Barcelona. He creat jo aquest nom, però realment és històric. Carles es queda a Barcelona, el papa Clement VII, que és un Mèdici, es queda a Roma, i es van intercanviant a través d'un emissari, que és un ambaixador català, i es crea un pacte per al qual Clement VII traurà l'excomunió de tots els que han atacat Roma, i Carles V posarà setge a Florència en els condottieri i fotrà en el seu nebot, que en realitat és el seu fill, que és Alexandre de Mèdicis, com a senyor de Florència. Carles V posa setge a Florència, hi ha en les Galeries Uffizi, sembla que és, o el Palazzo Vecchio, un d'aquests de Florència, hi ha un mural enorme amb el setge de Florència que el pinta l'autor de l'Esvite, com es diu? L'Esvite és una obra amb la qual tu que ets en l'entorn de l'art es dedueixen els autors de totes les obres de l'edat moderna. Ara no me'n recordo el nom, però l'autor d'aquest fresco es diu Setge de Florència, del 1529, i totes les banderes que estan assetjant Florència són banderes catalanes. Llavors ens diuen,
quan ve tota la revolució de Verdi, el dret de la Unió d'Itàlia, i canten el coro de Nabucco, aquest que ho sentia, els cors de Nabucco, diuen, és que és la veu de la independència italiana contra l'opressió. Diu, perquè l'emperador Carles va assassinar Ferruccio, que va ser el primer independentista italià. A veure, no era Itàlia. El Ferruccio era un tio que havia subjugat per la força de les armes Florència i havia tret els Mèdici, que era pràcticament una família que havien heredat, encara que es feia per insaculació, però compraven els vots. Si mireu la història dels Mèdici, es feia per votació, però anaven al papa i li compraven amb diners els tios que havien de fer la insaculació perquè sortissin les boles negres o les boles blanques a favor dels Mèdici. Doncs Alexandre de Mèdici és imposat per Carles V. La guerra l'acaba Felip II, dona tota Siena a Florència, en els Mèdici, i es queda tota la costa, que aquesta costa és molt important, és on va embarrancar aquest barco de la companyia, saps? Aquell que va haver tot aquell merder, i hi ha una línia que va de la isla de Piombino a la isla d'Elba, que es crea una cosa, Felip II crea una cosa que es diuen els presidios de Toscana, que són tan importants perquè és com les bases americanes de Felip II a Itàlia, com les bases americanes a tot el Mediterrani. A Roses, a Huelva, a base de Rota. Els espanyols tenien bases a Itàlia. Qui se les queda? Napoleó, i fot amb un germà seu, rei. Per això després el desterren a l'illa d'Elba, perquè és un regne que ha creat ell a partir dels presidis de Toscana de Felip II. Això és una cosa que s'ha de saber, que és el que la va pifiar algú que va fer l'introito d'aquell calendari de fa 2 anys, la informació que hi havia davant, va dir una sèrie de coses per no conèixer. Jo la història d'Itàlia he fet totes les guerres d'Itàlia, he fet tots els... i em conec perfectament. El que no es pot dir és que el 1529 estava Carles V molt nerviós organitzant la volta al món, quan feia 10 anys que havien tornat. O estava molt nerviós perquè els francesos, el Guionet de Foix, havien envaït els estats catalans d'Itàlia. No, perdona, el de Foix, que mor en el setge, està assetjant Nàpols, però no envaeix res, no pot envair res, envaeix els estats pontificis i els hi torna, envaeixen la Lombardia, bueno, és que ni s'hi posen, volen envair Nàpols, però posa un setge que té tots els barcos assetjant Nàpols, això és el 1529, i resulta que les naus de qui són? Són de Gènova, són d'Andrea Doria. No sé com s'ho fa Carles V, no he vist el pacte, però compra Andrea Doria totes les naus genoveses que estaven ajudant els francesos, es posen del costat de Carles V i es queda el de Foix, que no pot fotre res. Moren al setge d'allò, s'han de retirar perquè no tenen barcos, entra la pesta al campament, i això és estar preocupat perquè Odet de Foix ha envaït els territoris. No ha envaït, ha posat setge. És molt diferent. Aquesta visió de la història s'ha de tenir molt bé. Bueno, no tornis a parlar perquè... Bé, em sembla que tenim exemple d'una conferència que a mi no m'ha quedat massa clar al final com va, però que obre espai, és la llavor de 30-40 més i que anirem programant. Cada 15 dies anirem fent la sessió de la Gota Catalana i moltes gràcies per la vostra assistència, moltes gràcies pel teu compartir aquestes investigacions i deixar tantes portes obertes. He batut el rècord perquè normalment feia 7 conferències en una. Avui si n'he fet 50. Avui has deixat oberta la porta amb una 50. Molt bé, moltes gràcies, Manel, i continuem.